Està fort. No, perquè si hagués agafat l'església. No agafa les coses més avall. És més avall. Aquí de fer de balada. És que no m'agrada que ho facis. Michael, tira les coses. No porteu un cara, Jordi, agafem a la Sara. I aquest espai, Michael. Cap fort. Molt bé, molt bé. Bé, Sara, comencem a sortir.